Craftelier que m'ha arribat ara. No sé si publicaré el vídeo. De moment vull obrir-lo i gravar-ho. He canviat d'ubicació. L'obro. I aniré traient. Poso aquí. Aniré traient. Vinga. Grabando. Vale. Aquí l'embaràs. I vinga, doncs tot és qüestió de... Tot és tema manualitats. Poso una mica de llum. Vale. La piruleta, després ja faré la foto. Piruleta. Vale. Això és... M'encanta aquesta bossa. Però, a veure, això és un retolador per fer embossing, val? Per embossar. Embossar no, per fer embossing, val? Aquesta és embossing powder, val? Doncs amb això i la tinta que tinc, que ja vaig agafar un altre dia, doncs és per fer... Aquesta és... En principi és transparent. Ai, no es veu bé. És transparent. Clear. En principi ha de ser transparent. Bé. Seguim amb... Bueno, poso les tintes. He agafat tintes de la marca d'ells, de Craftelier. Aquesta és de color mostassa, color oliva i color papaya. Miraré de provar-les. 2 sticks de barra. Em van prou bé, aquests, em van molt bé. He agafat, seguint amb el tema d'enganxar, he agafat... Ai, no estic gravant amb el... Oh! Estic gravant amb això. Va, paro, a veure si ho puc posar. Val, seguim, espero que la cosa gravi la veu, val? Això és... O sigui, és foam, mira. Ja està tallat, no sabia que estava tallat, però bueno, ja em va bé. També pre-cut foam tape de 2 mil·límetres de gruix, que és de doble cara, vale? Per donar una mica de volum a les coses que enganxis en targetes i això. Després, a veure, això és una capsa. Suposo que grava, la veu, vull dir. Això és una capsa. A veure, a dintre suposo que hi ha alguna més. Limpiador de sellos microfibra, vale? Això en principi, posant... Ui, que seco, no? Deien que era... I això no m'acaba d'agradar. No sé, no ho trobo gaire... Bueno, potser és així, És de l'Ikea, En principi això... Hosti. No sé si estan bé, No sé, no m'agrada. No m'agrada això. Pensava que seria una cosa... No m'agrada. Això ho diré, Serà que ho torno. Ja ha quedat bé. Val, ho he mullat, vaig enviar un e-mail, m'han contestat i que és normal. Veieu, ho he mullat, ja he vist en el vídeo anterior. Ho he vist com ho mullava i ara s'ha de guardar
aquí dintre i en principi doncs queda per alguns dies aquí. Es tanca i queda per uns quants dies. Si es torna a secar, si es torna a eixugar, es torna a mullar un altre cop. Ja està. I per aquí la tovallola. Aquesta tovallola, a l'estiu posem una tovallola i que costa X euros, però llavors si fas la compra superior a 30 euros, afegint un euro més, et regalen la tovallola. Ja si en cas després us posaré, si al final ho publico, posaré per aquí dalt o per aquí la foto de la tovallola sencera, perquè no hi cabria. Vale? Bueno, espero que s'hagi gravat tot, amb el so i tal, i ara faré ja la foto. Vinga, això és tot. La compra de Craftelier d'ara del juny, de finals de juny. Manualista, gràcies per ser-hi. Tot like, tot comentari, tota subscripció, compartir amb qui creguis necessari, s'agrairà. Et deixo amb les preses falses, que avui són poquetes. Gràcies per arribar fins al final. Fins al proper vídeo. La pena. Val, i ja està.